Ave Cèsar. Tot igual, senyor. Pitjor. No han fet efecte les infusions de camamilla? No. Ni els massatges al sotaventre? Tampoc. Puré de carxofes? L'oli de ricí? Res. Seieu. I el meu futur marit? No sé, és que jo només l'he vist una vegada i tenia 7 anys. És un gran guerrer. El millor de l'imperi en aquest moment. I té un patrimoni que no te l'acabes ni tu. Però és vell. Els homes vells donen menys feina. I menys disgustos. Celebrarem un gran banquet en honor seu. Quan? Avui mateix. Asdrúbal, em vens com l'anell al dit. Aquesta nit farem un banquet. Ho veig difícil, senyora. La paraula difícil no és pròpia d'un esclau. El nostre rebost sembla el desert de Palestina, senyora. Doncs converteixo en l'oasi de Luxor. Senyor. Ves al mercat. Amb quins diners? Prou! Es tracta del general més llorejat del Cèsar. Sí, senyora. Perdó, senyora. No fa cap gràcia vendre la meva filla al millor postor. El millor partit possible. Partit que us comprarà vaixells plens de blat per les legions d'Hispània. No ens aniria del tot malament, oi, Antoni? Ser immensament ric no li va malament a ningú. Quin cabrit més deliciós. Per Júpiter que hauria de sopar més sovint fora de casa. No t'agraden els teus cuiners? Ho barregem tot amb tantes salses i espècies que al final els plats no tenen el gust que han de tenir. I el palau és tan gran que el menjar sempre m'arriba fred. Hauries de sopar a la cuina. Amb les esclaves, oi? I com va la via Augusta? M'estimo més no parlar-ne. Em costa un dineral. A tu i a tots, grandíssim senyor. Som un imperi i els imperis surten cars, amic Antoni. Estàs molt callat, Vespasià. Ja saps que no sóc un home de paraules. A partir d'ara la Màrcia les dirà per tu. Doncs no li han sentit la veu en tota la nit? Estic afònica. És l'emoció del moment. Fa tant temps que espera aquesta nit.